Molt bon dia a tothom i benvinguts. Tal dia com avui, ara fa 87 anys, Evarist Fàbregas va proclamar a Reus la República Catalana. Les eleccions municipals del 12 d'abril van suposar un plebiscit a favor de la República. Els vots emesos van decantar-se pel costat republicà, cosa que provocà la imminent caiguda de la monarquia borbònica ostentada per Alfons XIII. A Catalunya, el partit guanyador fou Esquerra Republicana, arreu com arreu de Catalunya. La candidatura que va triomfar amb l'obtenció de la majoria dels vots fou també la d'Esquerra Republicana, la qual s'havia presentat sota el nom d'Entesa Republicana i Catalanista. L'Entesa estava integrada pel Centre Republicà d'Acció Catalana, el Centre Republicà Autonomista i pel Foment Nacionalista Republicà, adherits tots ells a Esquerra Republicana i a la Casa del Poble dels Radicals. El 14 d'abril i unilateralment, Francesc Macià, des del balcó de la Diputació de Barcelona, proclamava la República Catalana com a estat de la Federació Ibèrica, tot anticipant-se 3/4 d'hora abans de ser proclamada la Segona República Espanyola a Madrid. A la nostra ciutat, i després de la proclama de Macià, els membres de l'Entesa es van constituir com a Junta Revolucionària. Acte seguit, la Junta Revolucionària, encapçalada per Evarist Fàbregas, va dirigir-se a l'Ajuntament ubicat provisionalment en aquells moments a la plaça d'Hèrcules. La comitiva era seguida per una multitud de ciutadans que, tot acompanyant-los, feien ondejar al seu pas banderes republicanes. Un cop arribats a l'Ajuntament, es van dirigir al Saló de Sessions, on els estava esperant l'alcalde Josep Caixés Gilabert. Allí, enmig d'aplaudiments i visques a la República i a Reus, Josep Caixés va dirigir unes breus paraules i seguidament va entregar a Evarist Fàbregas la vara d'alcalde, alhora que també li cedia la cadira presidencial. Fàbregas va ocupar el seu lloc, va dirigir unes paraules d'agraïment i elogi a l'alcalde sortint i seguidament, eren aproximadament les 4 de la tarda, davant d'una munió entusiasta i pletòrica d'alegria, va proclamar la República Catalana. Abocant aquesta proclamació, fem ara una recreació partint dels dos parlaments breus que van ser fets per l'alcalde sortint, Josep Caixés, i el nou alcalde electe, Evarist Fàbregas. Sempre he tingut la convicció que l'alcalde ha d'obeir els dictats de l'opinió i ha de ser fill de la voluntat del poble. Per això, tenint en compte els resultats de les eleccions celebrades el passat diumenge, en les quals es manifestava clarament quin era el pensament polític dels ciutadans i creien interpretar la voluntat popular, faig entrega de la vara d'alcalde, insígnia de la primera magistratura local, al senyor Evarist Fàbregas, que en aquests moments històrics ha estat proclamat per tot el poble com a primer ciutadà. Ciutadans, em faig càrrec de la vara d'autoritat en nom de la Junta Revolucionària per posar-la al servei de la ciutat en nom de la República Catalana que ve a substituir el règim que fins al present ens ha ultratjat. Com a president de la Junta Revolucionària constituïda pels 21 regidors que li gira el diumenge passat, proclamo la República i en nom d'ella us ofereixo la nostra autoritat per vetllar per l'ordre i la justícia. Esperant de vosaltres que sabreu comportar-vos dignament per tal de consolidar el nou règim. Visca Reus! Visca Catalunya! Visca la República!